Hola, bon dia, soc Elia, bibliotecària de la xarxa de biblioteques de Gandia i avui vos recomano la següent novel·la. Es diu Zoom, de Paloma Insa, nascuda ací a Gandia, i aquesta és la seva segona novel·la. La primera, amb el títol 702, va estar traduïda en diferents idiomes i es van vendre més de 40.000 exemplars. La novel·la tracta de Maite, una fotògrafa de 35 anys, acaba de divorciar-se i que s'ha quedat en la ruïna per culpa del seu ex i es veu obligada a tornar a viure a casa dels seus pares amb el seu germà adolescent i la seva iaia. Per ajudar en casa, busca treball i l'única cosa que troba és com a cuidadora d'uns xiquets que viuen a les afores de la ciutat en una urbanització adinerada. Els xiquets fan poc que han perdut a sa mare i damunt ella no té experiència. Aleshores el principi és un poc difícil perquè els xiquets no l'acaben d'acceptar. I a banda també està el pare dels xiquets, que es diu Mario, que també té un caràcter prou difícil que no ajuda en la situació. Però a poc la cosa va millorant i quan ja porten un temps visquent junts perquè ja es queda com si diguérem interna a viure en ells, es donen compte els dos de que són dos almes perdudes que s'han trobat i que s'han donat compte de que per a tornar a començar de nou de vegades hi ha que tocar fons. I res, és una novel·la que m'agrada molt i que t'enganxa des del principi fins al final, que no pots parar de llegir-la i espero que si la llegiu vos agrade tant com a mi. I dir-vos que la podeu trobar en 3 biblioteques de la xarxa. Així, en la tercera planta de la Biblioteca Central, en la secció local, i en la Biblioteca de Benipescar, i Raval i en la Biblioteca del Parc de l'Estació. I res, bones lectures. Gràcies.